Objectius de desenvolupament sostenible. Bon dia. Podem tenir una muntanya petita, que és una muntanyeta. Podem tenir una casa petita, que és una caseta. Podem tenir un carrer petit, que és un carreró. Podem tenir fins i tot una personeta, un homenet, una doneta. Però no sona gaire bé que puguem tenir un salet, un cel petit? Un maret, un mar petit, no ens hi convida gaire. El cel i el mar són grans. I l'ètica? Etiqueta? Sí, però l'etiqueta és una altra cosa. L'ètica tampoc ens convida a tenir una ètica petita, una ètica a mitges. Això és com estar embarassada, o ho estàs o no ho estàs. Segurament ser ètic també, o ho ets o no ho ets. Sabem, però, d'on venen els embarassos, però d'on ve l'ètica? Doncs l'ètica ve d'una arrel grega que era etho. Però etho què és? Doncs anem a veure d'on ve etho. Ens hem de remuntar, com sempre, a les llengües proto-indo-europees i veurem que hi ha una arrel o una suma de dues arrels que l'he d'explicar. Es tracta de les dues arrels sue i de. Sue era com el reflexiu ser, el pentinar-se, ve d'aquí. Volia dir un mateix. Aquest sue ens ha deixat a nosaltres també paraules com sol, perquè sol volia dir estar amb un mateix. Era molt més ric el significat inicial que no el sentit de solitud que li podem donar ara. Doncs sue era la primera part de l'arrel. La segona era de. De, o do, volia dir posar o fer. De fet, aquest de o do ens ha arribat avui dia en català amb el verb fer i en anglès amb el verb do. Tenen el mateix origen. Doncs bé, aquest de, amb el sentit de posar, de col·locar, si li posem el sue a davant, volia dir posar-se, però més exactament volia dir com establir com a propi. Aquest era el significat que volia dir, aquest sue de que tenien en indoeuropeu. I quan va passar a etho, en grec, va agafar aquest mateix sentit i volia dir estar acostumat, tenir un costum. Per tant, l'ètica, en el seu origen, no feia referència a grans valors universals, a drets humans, feia referència al costum, als hàbits, allò que fem habitualment, allò que fa potser cadascú de nosaltres. Això era l'ètica en aquest sentit inicial. I aquesta paraula, aquest suede indoeuropeu, que va passar a etho en llatí, també va passar al llatí amb el verb soler, que tenim actualment. Jo solc fer alguna cosa, i quan una cosa no la fem habitualment és una cosa insòlita, que té el mateix origen, o també va passar en llatí, ens ha donat paraules com consuetudinari o paraules com manso, perquè manso ve de mansuesco, que volia dir estar acostumat a la mà, mansuesco, manso. Per tant, quan una persona és mansa vol dir que li han fotut unes quantes clatellades pel damunt. I també encara ens ha donat alguna paraula que avui dia ja no la conservem, però que és bo conèixer-la, com sodalis, que volia dir en llatí company, camarada o còmplice, conspirador, i que aquest sodalis va donar lloc a sodalitas, que era la manera com els llatins es referien a un grup, una associació, una colla, que avui en diríem un grup, una colla, una associació, no? Doncs bé, aquest és l'origen de l'ètica, una mica més mundà que el sentit que li hem donat avui dia, per sort una mica més elevat, perquè ens feia falta una paraula que es referís en allò que és els valors que tots hauríem de compartir perquè són universals i, per tant, principis per l'actuació davant del món, com a persones, com a empreses, com a organitzacions. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!